Ara, va, anem camí cap allà, passarem per la Font dels Carlets. Segurament. I bueno, a veure com estarà això. Buah! Bon dia. Bon dia, ojos peus, ojos peus. Vinga, bon dia, bon prosit. Aquí es donde viene el asunto. Vinga. Aquí és on deies tu, de tirar cap allà. Sí, aquí és on deies tu, de tirar cap allà. I sembla que ens anem a la carretera d'Armènia.
Uy, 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 por aquí sí. Sembla que no queda. Baixem, ja està. Té joder. Es podria baixar per aquí. Per aquí, per aquí. Sí.